Bueno, bueno, bueno. I bueno. Quina il·lusió que em fa aquest moment. Des de que vaig començar el blog de Green Spirit, que ja es definia des del seu començament com la web de los usuarios del cannabis, han passat gairebé 14 anys des del 2011 a juny, des del 3 de juny que vam fer la primera entrada, 3 de juny de 2011 fins a 13 de gener de 2025. Han passat molts anys, però els guanyadors no abandonen ni rendeixen, i els que rendeixen i abandonen doncs, potser no arriben a guanyadors. Qui sap? El que sí que se sap és que estic contentíssim de que arribi aquest moment, perquè és el primer vídeo que penjo al canal de Green Spirit de YouTube, on, a part de vosaltres poder veure la meva pantalla, és a dir, que ja puc compartir-vos la pantalla després de tot aquest temps, a més d'això, també és el primer vídeo on em gravo amb webcam i em veieu la cara, així de tu a tu, perquè la majoria d'altres vídeos estan gravats així amb el mòbil i no amb un webcam. Doncs ei, han passat moltes coses. La veritat que el temps ho canvia tot, canvia un munt de coses. Hi ha algunes coses que estan destinades a sofrir més transformacions o menys transformacions, i a canviar més o a canviar menys. Però, bueno, amb tot aquest temps, doncs més o menys no volia abandonar la idea del blog de Green Spirit, no? Des de que quan el blog va començar, doncs nosaltres teníem una secció d'entrevistes, on fèiem entrevistes a personalitats del graffiti, personalitats del hip-hop, productors musicals i també persones usuàries del cannabis. També teníem una pàgina amb descàrregues on tu podies, i pots encara ara, descarregar àlbums musicals, entre d'altres coses. Bueno, tenim una pestanya amb tota la música, una pestanya on també teníem totes les imatges i dissenys que les persones ens enviaven, i entre moltes altres coses. Ara mateix, a dia d'avui, pues, LinkedIn ja és una comunitat més virtual que física, però tanmateix ha sigut un canvi que, bueno, que podria explicar en un altre vídeo, però que en general ha sigut molt positiu i que segueix en la línia dels objectius de Green Spirit. Green Spirit, segons la definició original que vam ficar, Green Spirit es un colectivo surgido de los subterráneos, influenciado por el cannabis y la buena música. Imágenes, crónicas, entrevistas, audiovisuales. Green Spirit intenta plasmar en un espacio reducido los gustos de sus componentes, así como su afición por la marihuana, entre humo de jardala y arena del desierto. Green Spirit Família. Ok, pues això... Aquesta era la definició principal del blog, vale? Res que no conegueu. Hi havia un Twitter, però no està molt actiu. Hi havia un Facebook, però no està molt actiu. Això ho hauré de canviar. I el YouTube sí que segueix actiu, clar. Bueno, també podria posar aquí un botó de LinkedIn i un botó d'Instagram, perquè mica a mica... Pues bueno, però tot això no entenc... És una cosa que em té bastant intrigat i és, ostres, sembla que si tens una identitat, ja sigui individual o corporativa, doncs sembla que li hauràs de fer aquí infinitat de comptes virtuals i plataformes i serveis i connectar-los, i bueno, és tot molt farragós i complicat. Jo prefereixo fer-ho més senzill que tot això, i tot i que són eines que sí que poden portar uns resultats, però no són les eines preferides. No sé si estan en sintonia amb el projecte. Això m'ho heu de dir vosaltres, vale? Però bueno. Aquí vam actualitzar una mica la política de privacitat del blog, així com les condicions del servei. Les entrades més visitades, bueno, què és Green Spirit? És una de les més visitades, perquè com que vaig recanviar la definició, ara si voleu ho podem tornar a veure, ara us ho dic. Bueno, aquí tenim pues, tot això, les entrades més visitades, últimament, saps? Aquestes entrades més visitades es basen potser
en mètriques recents, no són les més vistes de tota la història del blog, són les més vistes recents. Què més volia jo ensenyar-vos? Us volia ensenyar d'una cosa que estic molt content i és d'aquest comptador d'aquí, que el vam deixar una mica com a curiositat. Aquest comptador va per les 95.845 visites. Com tots sabeu, no és que no hagi fet molta publicitat del blog, n'he fet alguna des del 2011, més o menys orgànica, més o menys sostenible, més o menys digital, però diguéssim que l'enfocament que hem fet servir amb Green Spirit ha sigut un enfocament, disculpeu, a llarg termini. A llarg termini ens són igual les visites, ens és igual un munt de visites. Nosaltres al final el que volem és que... Nosaltres al final el que volem és que les visites que tinguem siguin de qualitat. No volem una gran quantitat, volem qualitat de visites. Però tanmateix crec que haver arribat a les 100.000 visites sense haver fet una estratègia de publicitat molt directa o jo tenir una experiència en el món del màrqueting és bastant positiu. Podria ser molt més? Sí. Podria ser molt menys? També. Però això és el que és. I per tant, si tu estàs veient aquest vídeo aquí i ara, el primer que vull fer és felicitar-te i donar-te les gràcies perquè probablement siguis un seguidor antic de Green Spirit. Si no ho ets també, moltes gràcies, no? Però, ostres, aprofito aquest moment per celebrar les quasi 100.000 visites del blog. Doncs bé, això ha sigut un breu comentari i una breu salutació per avisar-vos a tots de que això funciona i seguim en marxa. Així doncs, seguiré intentant millorar la qualitat dels vídeos, la qualitat de les gravacions, la qualitat dels continguts, però espero que amb aquest vídeo ja haguem tingut una mostra de contacte prou de qualitat i qualsevol cosa ja sabeu, lo de sempre, podeu escriure. I que vagi bé.